el podcast de Revista Cambrils. Cambrilenquisme en estat pur. Molt bones a tots i benvinguts a la primera edició, el primer capítol del podcast de Revista Cambrils. Aquesta és una passa endavant en la història d'aquest mitjà de comunicació local, en el qual els lectors, els subscriptors i els anunciants heu anat dipositant la vostra confiança més a més. I ara ja fa gairebé 30 anys que Revista Cambrils es va capbussar en l'univers digital amb la seva primera pàgina web, i també fa gairebé 20 anys que va impulsar el primer diari digital. És a dir, que com vam fer en aquell moment, aquest podcast també neix de la mateixa voluntat d'adaptar-se a les noves tendències i també d'acostar-se a un públic més jove. Com no podria ser d'una altra manera, l'objectiu del podcast de Revista Cambrils és tractar la informació local, però aquí ho farem amb una perspectiva diferent, propera a l'entreteniment i amb un caràcter més distès i més col·loquial. I cada mes podreu escoltar en aquest programa d'uns 30 minuts tertúlies, entrevistes, seccions, una mica de música local també, i sobretot això, en caire local, no? Esperem que us agradi aquesta proposta i que pugueu trobar un moment per escoltar-nos a casa, al cotxe, a la feina o on sigui, i que junts puguem donar veu a Cambrils i sobretot als cambrilencs. Soc l'Andreu Dalmau i aquest és el podcast de Revista Cambrils. El podcast de Revista Cambrils, amb Cristina Sierra i Andreu Dalmau. Doncs comencem aquí aquest primer programa amb una petita tertúlia, com farem sempre, i ja tinc aquí al meu costat a la meva companya i redactora de Revista Cambrils, la Cristina Sierra. Cristina, què tal, com estàs? Hola, Andreu, què tal? Supercontenta, Supercontenta, no? Sí. Tenia moltes ganes de començar aquest projecte, Cristina. Sí, perquè ho havíem parlat feia ja un any, no? Que vam començar a parlar, que jo tenia una idea, tu també la tenies, i al final vam començar, podíem fer això, podíem fer l'altre, i avui és una realitat. Doncs sí, és una realitat, i començarem ja tocant els temes d'aquest últim mes, no? Que és el que farem en aquesta tertúlia sempre. I ja fa uns dies que es va tancar el mes d'abril, i mes d'abril vol dir mes de Sant Jordi, no? Com vius tu normalment el mes de Sant Jordi? Fas coses per Cambrils? Vas a altres llocs? Com ho vius tu normalment? Home, Sant Jordi és un dia molt maco i, a veure, és una tradició, no? Vull dir, sempre és anar a passejar pel port i després comprar-se el llibre que t'agrada, que et regalin roses, o tu regalar roses també, que es pot fer de tot avui en dia. De fet, me'n recordo de petita que abans posaven les paradetes a la plaça del Pòsit, i me'n recordo que era un dia molt guai amb els amics del col·le perquè sempre agafàvem una hora per anar a mirar llibres, no? I tu anaves, potser els papes te donaven 1.000 pessetes, que en aquell moment era molt, i et parlo en pessetes, em sento gran, hem de dir. I era un dia molt guai, i llavors anaves amb els avis o amb els pares una altra vegada, era xulo, i clar, quan te fas gran, ja ho mires d'una altra manera, no? Si tens parella o no, vas també amb els amics, però ja són uns altres amics, no els amics de la vida ja, no els que fas al col·le. I m'agrada molt, la veritat. És un dia que el celebro força i llàstima... I vas per Cambrils ara també, no? Sí, vaig tindre l'època d'anar a Barcelona, que crec que algú, quasi tothom, alguna vegada ha volgut viure l'experiència a Barcelona, però ningú repeteix. Vull dir, és molt agobiant, no? Sí. És molt angoixant anar caminant pel Passeig de Gràcia, per la Rambla, i veure ple de gent que dona goig, però que no poder caminar tranquil·lament i veure llibres, no? Sempre millor que a casa. Parlaves ara de la Rambla de Barcelona. Parlem, si vols, de la Rambla de Cambrils, que també té moltes coses de les que parlar. Sí. Per exemple, que els comerciants no estan gaire contents amb la nova Rambla, que d'aquí poc farà un any que es va inaugurar. Ja ha fet un any que es va inaugurar, i no està acabant de funcionar. Què t'han explicat els veïns? Perquè has estat aquests dies parlant amb ells, amb els veïns i sobretot amb els comerciants. Sí. De fet, el tema del mes de la publicació impresa és sobre l'any
l'any aquest de la Rambla Jaume I. Jo vaig viure molt, diguéssim, el pre i ara el post, no? Vaig viure els dies previs a fer les obres, com els comerciants no la volien, estaven en contra del tancament total de la Rambla, demanaven que es fessin per fases, o sigui, per trams. I un any, clar, molta gent, els comentaris que més te trobes és que la neteja deixa molt a desitjar, que no hi ha... la gespa està morta... És veritat, sí. Bueno, han ficat jardineres noves, no? Sí, però, vaja, no crec que sigui tampoc la solució. A veure, sí que omplen visualment més la Rambla, perquè és veritat que ha quedat molt ample, no? O sigui, tu la vegis per on la vegis, ja siguis el tram sud o el nord, quan ho veus, la veus buida, com que hi falta alguna cosa. Clar, tota la vida hem vist cotxes. Falta aquest xup-xup de la gent caminant per allí. I falta gent. O sigui, a mi em sorprèn algunes declaracions de membres del govern quan diuen sí, bueno, del govern i de l'oposició, perquè hem de recordar que aquesta obra la van encapçalar membres de l'oposició, també. Correcte, sí. Clar, quan te diuen sí, ha donat vida, home, vida a la plaça Aragó, no? Això t'anava a dir, la plaça Aragó sembla que sí que funciona, que s'han obert nous locals, sobretot a nivell d'hostaleria i això. Sobretot hostaleria, o sigui, costa molt trobar alguna botiga de roba nova. Sí que hi van obrir una just els 15 dies abans d'inaugurar la Rambla, però és veritat que hi ha molta restauració, inclús els de restauració no estan contents. O sigui, si ens allunyem de lo que és la plaça Aragó, te trobes testimonis colpidors de gent que ha apostat moltíssims diners, ha fet la gran inversió perquè havia de ser una segona artèria comercial i s'han trobat en què el que els hi venien no és la realitat en aquest moment. Sí, perquè bàsicament venien que anava a ser el segon pol d'atracció turística de la zona del port i no és ni molt menys així, no? Perquè sempre veiem un munt de gent passejant per la façana marítima, gent que s'atura als aparadors, que s'atura a les botigues de roba i tot plegat, i després a la Rambla no veiem aquest moviment. Un altre problema que hi ha és el tema del trànsit, no? Perquè es va dir que hi hauria controls amb càmeres, que hi hauria les pilones, ara les pilones estan espatllades o s'ha de ficar una barrera algunes vegades. Això també genera incertesa entre els veïns, no? De si es pot entrar o no. M'he trobat amb molts veïns que diuen que no troben a falta d'anar al trànsit, és a dir, veuen cotxes però la gent va tranquil·lament per la Rambla, que ja és un què, perquè que a vegades, clar, estàvem acostumats a anar rapidet. No? Però sí que troben a faltar el que és llocs d'aparcament, perquè és veritat que hi ha les zones de càrrega i descàrrega, però hi ha dies que no pots aparcar, perquè et multen. O sigui, jo m'he trobat a policies multant i la gent no sap... Sí, i la gent no sap ben bé el criteri, no?, per multar. No sé, per una banda, dius que bé que es va fer l'obra, sí que va durar 14 mesos, va durar més del que estava previst, també va haver-hi un sobrecost d'1 milió d'euros, però per l'altra penses que és una zona que ja està, s'ha fet, ja hi ha quedat, i no hi ha més accions per seguir potenciant-la, no? Sí que n'hi ha, bueno, això ja ho avançaré la gent que llegeixi el tema del mes, que per això fem temes més elaborats, i hi ha alguna acció, però sí que falta potser alguna acció més contundent de revitalitzar. Deixem aquí el tema de la Rambla, passem a un altre tema tampoc gaire positiu, malauradament, perquè en el ple del passat 5 d'abril es va conèixer que la passarel·la que s'havia de construir per sobre del pont de la Riera del Forja, a la desembocadura d'aquesta riera, no tirarà endavant. És un projecte que es va arribar a dir que estava inclòs en els pressupostos generals de l'Estat, però és un projecte que depèn del Ministeri de Costes, recordem-ho, però finalment s'ha sapigut que això no serà així i que després de molts entrebancs doncs, el nou govern ja va confirmar mitjançant l'Enric Daz, el regidor d'Urbanisme i Obra Pública, que aquesta iniciativa es dona per morta, no? Ha estat una mica una sorpresa relativa perquè és veritat que no s'havia avançat en absolut. No em diguis que no és curiós, aquest tema. Home. O sigui, vendre molt aquesta obra com que ja estava pràcticament feta, no? Que començaria imminent. Bueno, l'antic regidor de serveis, el senyor Vallès, va arribar a dir això, que hi havia no sé quants mils d'euros al pressupostos de l'Estat i no s'han vist ni al principi d'aquest projecte. A veure, és una llàstima perquè realment allí fa falta una acció. Totalment. No només per poder caminar més amplament, sinó és que el terra, o sigui, per on transiten els cotxes, s'està rebentant. Sí. S'ha de fer alguna cosa amb aquell pont, sí o sí. Vull dir que si no hi haurà una desgràcia. I allà al costat hi ha el pàrquing aquell de sorra. Sí.
que també és algo totalment anòmal en un passeig d'un municipi turístic com Cambrils, que queda super fora de lloc, no? I s'hauria de recol·locar aquest pàrquing en algun lloc. Bueno, hi ha un projecte d'ampliar les zones d'aparcament, no? Clar, aquell pàrquing és gratuït completament, no és ni zona verda, ni taronja, ni blava. I està desbordat sempre, per descomptat. Sempre està desbordat i tampoc, no sé si és massa, diguéssim, segur aparcar allí, saps? Perquè a vegades, clar, hi ha uns clots i... Clar, és que no és un pàrquing. No, i clar, sabem que l'equip de govern té projectat uns diners al pressupost per ampliar els aparcaments. De fet, van anunciar més de 1.000 places noves. Algunes van a la zona de la Fontcoberta, bueno, la majoria, perquè és molt gran aquella zona. I l'altra anirà a lo que és la Nacional 340 a la rotonda del Rotary, coneguda popularment. Exacte. Però és veritat que el que és la zona de la platja, clar, ha perdut molts aparcaments en pocs anys, en 5 anys, no? Vull dir... He fet molts temes d'aquests, també. Sí. De fet, l'Enric Daza va dir que existia la possibilitat de fer un altre pont més amunt, perquè és el tema aquest ecològic de que a les costes ja no és tan fàcil edificar pel tema del retrocés de les costes i les platges, etc. Sí, clar, aquest problema el Però no tenim... sembla tan fàcil fer un pont més amunt. Exacte. I no et resol el problema del passeig, perdona. Sí, no, tranquil. A veure, aquest problema, vull dir, s'ha de començar a abordar ja, perquè ens ho trobarem de cara. Vull dir, ja ho estem veient amb els temporals que hi ha en sec, que et destrossen les platges, és molt difícil regenerar les platges una altra vegada. De fet, mira Altafulla, que ha perdut el passeig. S'ha quedat sense la sorra, sí. Clar, estem parlant d'una zona que ja és complicada perquè la platja de la desembocadura de la Riera del Forja, a veure... És artificial... A veure, és bruta. Vull dir, allí és una platja de gossos, però hauria de... Feia falta una altra platja, no? Vull dir, clar, aquella platja al final està plena de pedres, quan plou no s'hi pot ni passar... La zona en general necessita una revisió. Exacte, això està clar. I a veure, i s'ha de fer bé, s'ha de fer consciència. Passem a parlar d'un altre projecte que també depèn de les administracions superiors. En aquest cas ha anat bé, perquè és el cas de l'Institut Escola Joan Ardèvol, que hem explicat a revistacambrils.cat que les obres estaven previstes i que no se sabia exactament si amb la caiguda dels pressupostos seguirien endavant, doncs seguiran endavant, ja ens ho han confirmat, i això sí que és una bona notícia, no? Perquè hi ha estudiants que han fet tota l'ESO en barracons. Sí, bueno, ja fa molts anys que el Joan Ardèvol va fer una aposta per ampliar l'oferta educativa que té, i no pot ser que els alumnes estiguin en barracons, vull dir, s'ha de fer una millora. Tot i que he de dir, perdona, que he anat als barracons i no estan tan malament com quan nosaltres anàvem a barracons, eh? Sí, clar, és que la gent té un concepte de barracons... Sí, he de recordar que l'escola de música d'aquí de Cambrils està en barracons des que jo anava a l'escola de música, que ja deu fer 12 anys, i no són ni molt menys els barracons que jo vaig veure a l'Institut Joan Ardèvol, però això no treu que l'edifici s'ha de fer i ara sembla que es farà. Sí, ho celebrem i tant de bo, sigui realitat d'aquí poc. Si tot va bé, les previsions són que a l'inici del curs 25-26 ja estiguin acabades les obres. Ara és relativament fàcil, ho diem entre cometes, perquè s'aixequen les parets ràpids, però aquesta és la cosa. Aquestes són les previsions, però ara s'haurien de complir. Anem acabant ja la tertúlia, però ja s'acosta l'estiu, Cristina, i quan s'acosta l'estiu a Cambrils vol dir una cosa, que és que s'acosta la fira. I tant. Com a Sant Jordi també fas lo de viure a la fira sempre, és com una tradició molt cambrilenca, això d'anar a la fira. Jo, de fet, ja he perdut el compte, però diria que fa 22 anys que amb els amics cada divendres o dissabte de fira, perquè clar, òbviament, quan te fas gran i les feines ja i costa tot, més coordinar horaris. I fills i parelles i tal, costa, però sempre fem un sopar per la fira. I que és molt xulo, això, Sí, però és una tradició que ens agrada i se'ns ha quedat. I, de fet, alguns amics que potser ara ja no venen tant i te'ls trobes de tant en quant et pregunten: oi, encara feu el sopar a la fira? I jo, sí, òbviament. Home, per als cambrilencs de fira és la benvinguda oficial a l'estiu. Sí, no? És molt xulo. Sí. Jo també ho faig sempre amb els amics, no anem a sopar, potser nosaltres som més cutres i fem el Frankfurt típic, anem a una pizzeria, Està molt bé, però igualment fer-se un Frankfurt, però bueno. Novetat de la fira d'aquest any, novetat important, perquè no es farà res a dins del recinte del Parc del Pinaret, es farà servir la plaça del
setge. Què et sembla aquest canvi? Creus que afectaran alguna cosa o que serà millor A veure, o pitjor? jo crec que els canvis sempre són bons i, de fet, al Parc del Pinaret l'any passat sí que hi va haver els food trucks, va haver la Fira de la Cervesa Correcte. i llavors hi havia una exposició de Tesla, no?, de cotxes. Sí, pot ser. Però diguéssim que, clar, l'oposició s'ha posat ja les mans al cap i ha començat a dir que serà una fira que no serà la mateixa que abans. A veure, és que també fem un discurs d'alarmisme abans d'hora, no? La feina de l'oposició és ficar-se les mans al cap, també t'ho dic. Sí, Ho farà amb qualsevol cosa. a vegades més val estendre la mà i anar tots junts, perquè realment la Cambrils. fira, clar, ens interessa a tots que la fira vagi bé. Jo, de fet, el cotxe me'l vaig comprar, el meu cotxe, el cotxe que ja no és ni de lloguer ni res, sinó un cotxe meu, me'l vaig comprar a la fira i, escolta'm, hi ha molta oferta, no s'utilitzarà el Parc del Pinaret, però sí que s'utilitzarà a la plaça del Setge, hi haurà les mateixes food trucks, hi haurà també cerveses artesanes, vull dir que hi haurà oferta. És que l'oposició, inclús abans de que l'Ajuntament fes la nota de premsa pertinent, no?, de com seria la fira, ja van posar el crit al cel. Dius, a veure, tranquils. Jo confio bastant en que vagi bé, crec que el no ser un recinte tancat ajudarà com a integrar com tot allò, la gent passarà per allí i potser si abans passava pel Parc del Pinaret no entrava, perquè dius ara he d'entrar aquí a buscar una taula, a seure, no sé què, però si estàs allí al setge i passes i veus que hi ha bon ambient i tal, potser t'hi quedes, no? Bueno, també la fira, que vagi bé o no, depèn molt del temps, perquè és veritat que hi ha un dia que normalment plou, bueno, sempre hi ha aquesta mala sort, però l'any passat, o fa 2 anys, ara no recordo exactament, sí que al Facebook, al grup del Cambrils en Positiu, hi havia gent que es queixava de que, clar, el fet de muntar el Parc del Pinaret, que és el mateix que passa amb el Festival de Música, o que passava, perquè, clar, enguany canviarà el format, però es queixava molt de que no podien utilitzar el parc, sobretot els pares amb nens petits, perquè estava tancat per la fira. Sí. Clar, vull dir, Cambrils té molts espais. És veritat que la fira es fa a la zona de la vila, però entre la plaça La Vila, els carrers del barri antic, llavors tens tota l'avinguda de l'Ai, de la plaça del Setge, vull dir que hi ha molts racons, no?, per fer una fira i que estigui bé. Doncs va veure com funciona aquest canvi, com va la fira, ja ho comentarem en propers parlarem programes. a la propera. Deixem aquí la tertúlia, moltes gràcies, Cristina. Ens veiem al proper podcast, que serà un cop al mes, no sé si ho hem comentat, però un cop al mes, podcast de Revista Cambrils. Ara donarem pas a la secció Sona Cambrils, que és una petita càpsula musical que ficarem en cada programa, amb música local. Avui, per estrenar secció, escoltarem Irati, de l'àlbum Abismes i Flors, del violinista cambrilenc Apel Escarot. Sona Cambrils. Música feta a casa.
Visitem restaurants cambrilencs per fer boca. I ara ens trobem fora de l'estudi, més concretament ens trobem entre fogons, concretament els fogons de la Selva Street Food, ubicat al carrer Barques, al costat de la plaça del Pòsit, al bell mig del port, i per fer la primera secció del Per fer boca, aquesta secció que visitarà locals gastronòmics d'aquí de Cambrils, i estem al costat de l'Eduard Martí, el xef de la Selva Street Food. Molt bones, Eduard, com estàs? Hola, bona tarda. Aquest mes tanqueu aquesta primera etapa del Tastum, que s'acabarà a l'estiu, després cap a finals d'any seguireu. Com ha estat aquesta primera edició de la Ruta de Platillos? Ha tret molta gent aquí al vostre local? Sí, la veritat que estem molt contents. Ha sigut una iniciativa que al principi no sabíem del tot si funcionaria, però ha sigut una sorpresa per tots. Creiem que la gent necessita l'excusa per sortir i era ideal començar els dijous com l'estem començant, amb el Tastum, amb propostes gastronòmiques molt ben fetes per tots els locals i s'està creant un ambient molt divertit al poble. Recordem que cada dijous una desena de locals cambrilencs ofereixen una tapa molt diferent per una copa de vi més aquesta tapa per 6 euros. Heu notat més moviment que l'habitual aquests dijous des que feu el Tastum? Sí, moltíssim. La veritat que si abans començava el cap de setmana el divendres, ara comencen els dijous, los jueves que ens agrada dir a nosaltres, i la veritat que sí, la resposta a la gent ha sigut molt bona. De fet, ja es veuen grupets que repeteixen tots els dijous i que han fet comunitat, i tot just és això el que buscàvem. Parlem més concretament del vostre local, de la Selva Street Food. Quan vau començar aquí a oferir aquesta proposta de la que ara parlarem? Bueno, nosaltres vam arrencar tot just amb la crisi del coronavirus. Quan teníem d'obrir no ens van deixar obrir cap al març del 2020 i després ja vam arrencar al maig, que van començar a donar l'obertura. I bueno, des de llavors el que estem intentant és fer una proposta molt diferent, que creiem que a Cambrils no hi era, i és donar a conèixer ingredients, sabors i receptes de tot el món, tot unificat aquí a la selva amb un ambient molt salvàtic, molt divertit. Això també s'ha pogut veure en els vostres platillos, no? Perquè hem anat veient per les xarxes, hi ha una mica de tot, no? Un dia ens trobem sushi, un dia ens trobem tacos... Sí, de fet, sempre que anuncio el plat, sempre diem avui viatgem a... I hem fet un recorregut molt xulo, hem anat des de Japó, hem passat per la Índia, hem anat a Mèxic, hem anat al Perú, hem anat a molts països i aquesta és la idea del nostre local, no? Venim una experiència viatgera on la gent pugui gaudir de molts sabors i ho hem volgut traslladar i enfocar també el Tastum d'aquesta manera, de fer una miqueta les nits temàtiques de diferents països. Vinga, doncs anem al que ens interessa, que és el menjar. Aquesta setmana, que recordem estem gravant això a principis de maig, per si hi ha algú que ho escolta més tard, quines propostes teniu a nivell gastronòmic perquè fa el Tastum d'aquí aquesta setmana mateix o d'aquí a final d'aquesta iniciativa? Sí, bueno, perquè us feu una idea, la setmana passada vam acabar amb el banh mi, que és un bocata de Vietnam, que és el menjar de carrer més popular d'allí. Aquesta setmana fem una samosa hindú, també un menjar molt de carrer. Nosaltres som el street food i ens agrada molt donar a provar aquests menjars populars que pots menjar a qualsevol carrer d'algun país. I la setmana que ve, sorpresa, veurem, perquè això va setmana a setmana, intentem fer plats que se diferencien una mica de la carta. Això també ens ajuda a nosaltres a provar i a experimentar plats que poden ser un possible futur a la nostra carta. Això perquè fa el Tastum, però ara parlaves de la carta. Quin diries que és el plat estrella o algun que diguis, si veniu aquí a la selva heu de provar aquest plat? N'hi ha molts, però un que sempre recomanem, a més tenim una vaixella molt xula, personalitzada, és el pambau de cranc de closca tova i romesco. Amb aquest plat volem fer un viatge de Xina, que seria el pambau, el panet clàssic xinès, a Tailàndia amb el cranc de closca tova, un cranc que es menja amb closca, i acabem a Cambrils acompanyat de la nostra salsa, com no, el romesco. Parlant de romesco, ara sí parlem d'una iniciativa que s'impulsa cada any més, i aquest any les jornades del romesco comencen a finals d'aquest mes de maig. Comptaran amb el Romesco Food and Drinks, aquesta fira on hi haurà menjar, on hi haurà cervesa artesana. Explica'ns una mica
Com ho fareu això i quins menjars es podran trobar en aquesta fira? Bueno, aquesta fira ens fa especial il·lusió perquè sobretot està impulsada pels restauradors de Cambrils. Hem apostat molt després de l'èxit de la Fira del Vi. Volíem fer una fira amb aquest parc dels pescadors tan increïble que tenim i que tenim d'aprofitar més. Vam voler fer abans de l'estiu un esdeveniment i que millor que amb el Romesco, que és la senya d'identitat de la gastronomia de Cambrils. Ara, a finals de maig, ja comença a haver una mica de moviment turístic també i s'acosta la temporada alta en el que pareu de fer aquest tàstum per centrar-vos en el que és la temporada alta. La vostra oferta també és més atractiva pels turistes, per la gent que ve de fora, al ser tan internacional? Sí, sens dubte, tenim molt de client estranger, però sobretot potser també per la proposta gastronòmica, però sobretot per l'ambient que es crea aquí al nostre local, no? És un local molt divertit, amb un ambient molt distès, en el que la sensació és que surts a viatjar, que explores altres països, i crec que, clar, la gent que està de vacances això li atreu molt. I ja de cara a final d'any tornarà aquest tàstum. Recordem que ara l'estiu para i després tornareu. Espereu que s'uneixin més restaurants perquè ja s'ha vist que ha anat creixent, que els que hi éreu al principi aquesta xifra ha anat augmentant. Espereu que això s'extengui per tot Cambrils? Sí, bueno, de fet ha anat augmentant i també pel canvi ha anat caient, però bueno, el més important i el que nosaltres premiem i el que volem sobretot és que siguem més o menys els que entrin tinguin una proposta gastronòmica ben feta i atractiva. Això és el més important per nosaltres. Doncs amb aquesta oferta gastronòmica atractiva, la de la Selva Street Food que avui hem conegut aquí amb el seu xef, l'Eduard Martí, tanquem aquesta primera edició del Per fer boca, aquesta secció gastronòmica del podcast de Revista Cambrils. Eduard, moltes gràcies per obrir-nos les portes del teu restaurant. Encantat, moltíssimes gràcies. Espero que obriu la revista del programa amb nosaltres, espero que sigui tot un èxit i que donem a conèixer més part de la gastronomia cambrilenca. Doncs tanquem aquí aquesta primera edició del Per fer boca i ara passem a l'entrevista. L'entrevista. El podcast de Revista Cambrils. Doncs després d'haver passat per la Selva Street Food tornem a estar a l'estudi i ja tenim aquí a la nostra convidada d'avui. Ella és la Paola Ramírez, que ha estat pubilla de Cambrils, pubilla de les comarques de Tarragona i quarta de Mau d'Honor de Catalunya durant aquest darrer any. Paola, molt bones, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Doncs ja havies estat de misela prèviament, abans de ser pubilla, no? 2 anys. Però m'imagino que deu canviar una mica, no?, l'experiència de ser de misera a ser pubilla, o és més o menys el mateix? Bueno, dins del poble és el mateix, perquè sempre intentem buscar que no hi hagi una categoria ni res, però fora sí que hi ha la diferència de que la pubilla es presenta als certàmens comarcals, nacionals i això. Expliquem a la gent una mica en què consisteix el pubillatge, que potser és una tradició una mica desconeguda per alguna gent. Tu que has estat a dins, com ho explicaries? Què és exactament el pubillatge? Doncs bàsicament és una tradició catalana on jovent i infants també, perquè n'hi ha infantil, des dels 17 fins als 22, 23, ens vestim amb el vestit tradicional català i anem a actes, anem a festes locals i bàsicament representa la representació del poble. Llavors, doncs, està la representació local, després està la representació comarcal, intercomarcal, que en aquest cas tenim aquí l'intercomarcal del Camp de Tarragona, i després tenim la representació provincial o nacional, que en aquest cas serien la pubilla i l'hereu de Catalunya. Perquè la gent no es confongui, ser pubilla i hereu no s'escolleix com un concurs de bellesa, no? A vegades m'ho he trobat i m'ho han dit, no? Sí, això és com un concurs de bellesa. No té res a veure, no? De fet, vam tindre ja problemes l'any passat. Sí, perquè hi havia gent que es pensava que era alguna cosa així? O sí, crec que va ser una regidora d'un poble de Barcelona o de Lleida. Va denunciar que era algú de qüestió estètica i l'antiga pubilla de Catalunya va haver de parlar i dir que no, que
que tot s'escolleix per cultura, per coneixement de cultura, per fluïdesa verbal i de més. Tu vas ser escollida pubilla per un tribunal que vas passar com un examen, no? En què consisteix aquest examen, més o menys? Què et pregunten? Doncs l'escrit consisteix en, bàsicament, preguntes del lloc on és l'acte, que en aquest cas va ser aquí a Falset, i eren preguntes, per exemple, de dominació d'origen i tot això del vi. Després hi ha més preguntes a nivell nacional, tipus, per exemple, on se feia això de cinema, un festival de cinema? Exacte, Sitges, això. Sí. Tema quadres, moltes escriptors... Cultura, són preguntes de nivell cultura general o coses així a nivell català, no? I com et vas sentir fent aquest examen? Estaves nerviosa o...? Home, moltes preguntes me van agradar perquè, clar, eren d'aquí a casa, perquè, clar, també era això, s'enfocaven també una mica que coneguessis la terra on estàs fent el certamen i va ser com, ai, mira, me la sé. D'altres, doncs, era com, bueno, si em sona, si no, no. Però, clar, tampoc se basen molt en l'escrit, sinó més en l'oral, que va ser després. Que són, tu entregues un currículum on et pregunten, doncs, formació, on has treballat, aficions, en quines entitats estàs al teu poble, i en base a aquest currículum, doncs, et fan preguntes a l'examen oral. A mi, per exemple, jo que estava a Creu Roja, doncs me van preguntar doncs, en quins projectes estava i en què consistien. També me van preguntar pels meus estudis, perquè jo he estat 2 anys estant en una residència de gent gran, doncs me van preguntar doncs, què m'ha de portar la gent gran. I coses així sobre tu. I més que res volen com et defenses, com ho vius. Hi ha altra gent que sí que li pregunten coses sobre el seu poble. A mi no va ser el cas, va ser més personal, però bueno. Sent pubilla has anat per tot Catalunya representant Cambrils. És una responsabilitat molt gran o t'ho has pres amb tranquil·litat? Bueno, ningú t'obliga a sortir als altres pobles, o sigui, és decisió pròpia. L'única responsabilitat de pubilla de Cambrils és anar als actes de Cambrils, òbviament. I el fet que vagis a altres pobles i tal, doncs, consisteix en que vulguis anar a conèixer aquell poble o tinguis una afinitat amb la gent que hi ha en aquell poble, o més que res, doncs, per viure això. L'experiència de viatjar, també, no? I m'imagino que hauràs conegut molta gent i molts llocs de Catalunya que potser no haguessis conegut, no? D'alguna manera. Sí. O sigui que en aquest sentit també és positiu. Tu què diries que és el més bonic de ser pubilla? Potser això, de conèixer altres persones i altres llocs? Bueno, és que són bastants factors. Podria dir també el fet de defensar una cultura catalana, també, d'això, de que la gent que se t'apropa i te pregunten ai, què veieu? I tu li dius, no veiem res. No veiem sardanes ni veiem res. O sigui, sí que en veiem, però no estem... No és el nostre objectiu. Exacte. Llavors, clar, és el fet d'això, de fer-nos veure i de mostrar una nova... O sigui, no és una nova, té molts anys el pubillatge, però mostrar per molta gent una nova faceta catalana. Ara deies que té molts anys el pubillatge, és una tradició que aquí a Cambrils també ve de molts anys enrere, però en l'última dècada potser no havia estat tan a l'ordre del dia i en aquests 2 darrers anys que s'ha muntat aquest gran acte de nombrament, del pubillatge i tal, sembla que està prenent una nova revolada. Veus com un interès en la gent de les entitats, de la gent jove de Cambrils per al pubillatge, que està creixent últimament? Pel tema de joves de Cambrils ens ha costat molt. De fet, les que s'han proclamat actualment el passat dissabte 4 són antigues damiseles de l'any anterior. I no hem trobat a ningú més perquè costa molt. Costa trobar jovent que vulgui. Més que res, quan els hi proposem diuen ai, és que no m'agrada com vestiu. I és com, bueno, a mi m'encanta vestir-me així, és preciós. Però bueno, els hi costa molt. Depèn dels llocs, costa molt trobar gent que vulgui. En canvi, un cop estan dins i veuen tot el que és tota la gent, tota la tradició, tot el que envolta, doncs sí que llavors sí que comencen ja a activar-se més. Ara deies, el 4 de maig vas deixar de ser pubilla perquè vas passar el relleu a la següent pubilla, que ara parlarem d'ella també, però com és aquest acte de comiat? És molt emocionant veure que has estat tot un any representant Cambrils i ja no ho tornaràs a fer? És molt emocionant
ja no pel fet de deixar de ser pubilla, sinó el fet de deixar de ser representació de Cambrils com a tal. Perquè, clar, he estat 3 anys. 2 anys com a damisela i l'últim com a pubilla. I he de dir que jo també sóc una miqueta dramàtica, però me vaig passar tot l'acte plorant. Perquè és molt bonic com tanta gent ve a veure-us i el fet de que a mi m'ha donat el cas que, per exemple, l'alcalde i la gent que parlava em mencionava d'una forma que, ostres, que era com, ai, me desfeia. Ara la nova pubilla de Cambrils serà la Judit Torner, que la coneixes bé perquè, com has dit, ha estat damisela aquest darrer any. Quin consell li donaries ara que ja serà pubilla? Què has après tu que li puguis aportar a ella com a pubilla? Que sobretot no oblidi mai d'on ve, perquè ara ella tindrà la possibilitat també de presentar-se al nacional i al comarcal i hi ha un problema que és que hi ha molta gent que s'oblida d'on ve quan surt amb una altra banda superior i si ella té la sort de sortir, que mai oblidi d'on vingui, que estimi la seva terra i que estimi Cambrils. Simplement és això, estimar el seu poble. I tu què has après en aquest darrer any? Què t'ha canviat? Què ha canviat en la Paola abans de ser pubillana, després? Doncs, sincerament, jo, per exemple, abans era extrovertida, però ara m'hi noto molt més. Me noto molt més oberta, sense por a dir el que penso, perquè a vegades me tancava molt. I ara és com, si tinc un ideal, el defenso i la porto. I si a algú li agrada bé, i si no, també. Ho trobaràs a faltar, això del pubillatge? Encara no ha acabat. Clar, ara me queda la banda nacional. Ara et queda la banda nacional, que fins quan seràs pubillar? No ho sabem, les dates, però octubre, novembre, setembre... Sí, per I quin paper fas com a dama nacional? Ser pubilla nacional és molta responsabilitat de les coses com són, perquè ja no és anar als actes locals, sinó també hi ha uns actes a part, que per exemple teníem l'altre dia a Sant Jordi, ens van convidar als 10 a anar a conèixer el president Pere Aragonès i clar, és tindre una postura, és un respecte, saps? És tot molt més solemne, no?, que potser els actes aquí a nivell local. Sí, i clar, ja no depenem de l'Ajuntament, sinó depenem de Foment del pubillatge català. Doncs, Paola Ramírez, moltes gràcies per haver-nos explicat aquesta experiència com a pubilla de Cambrils i moltes gràcies per passar-te en aquest primer programa del podcast. Esperem que acabi molt bé aquesta etapa com a pubilla nacional. Moltes gràcies. Gràcies. Agenda cultural en clau cambrilenca. I tancarem el programa repassant l'agenda social i cultural de les pròximes setmanes d'aquest mes de maig. El 25 de maig, acte de solidaritat, en aquest cas de la mà de Pals Valents, que organitza la 4ª milla urbana de Cambrils amb l'objectiu de recaptar fons per la investigació del càncer infantil. La cursa de 1,6 quilòmetres de distància es disputarà al Molí de la Torre i les categories infantils començaran a les 7 de la tarda, mentre que les absolutes tindran lloc a 7:45 i a les 8. En l'àmbit cultural, a la 7ª mostra de jazz i blues de Cambrils, darrera actuació del cicle, també aquest mes de maig, el dissabte 25, amb el concert de Raquel Cooper-Schoek, i el diumenge 19 de maig, a 7:15 del vespre, a la cripta de l'Ermita, concert del conjunt de guitarres Contrastes. I el 24 i 25 de maig es farà la festa de la primavera, que recordem que es va ajornar a causa de la meteorologia, i que guarnirà les fonts que ara mateix estan sense aigua per culpa de la sequera, doncs se guarniran amb flors. I aquest mateix cap de setmana també recuperarà la música als balcons, un esdeveniment que no se celebrava des d'abans de la pandèmia i que els veïns han anat reclamant perquè recuperés. I tancarem aquesta agenda amb el pregó de la fira, que com hem comentat serà el primer cap de setmana de juny, concretament el 1 i 2 de juny, i el 26 es farà el pregó. En aquest moment encara es desconeix qui serà el pregoner, però serà aquest dia, el 26 de maig, pregó de la fira.
Amb això deixarem l'agenda i deixarem fins aquí el primer programa. Esperem que l'hagueu gaudit i recordeu que el podcast de Revista Cambrils no seria possible sense el suport dels subscriptors de la publicació, és a dir, que us podeu fer subscriptors per només 40 euros l'any a través del diari digital o enviant un mail o per telèfon. Podeu fer enviant mail a revistacambrils@revistacambrils.cat. Tornarem al mes vinent amb aquest podcast, amb més informació i entreteniment en clau local. Us han parlat Cristina Sierra i Andreu Dalmau des de l'Eclèctic Estudi amb el nostre tècnic, el Pau Fargas. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos i fins la propera. Adeu!